La primera documentació que tenim del rei Comtal és del segle X. Neix on actualment està Montcada, a la vora del riu Besòs, i que travessa tot el pla de Barcelona fins a arribar a la Barquinona medieval, i serveix doncs inicialment per moure els molins de farina, els molins de drap i de pólvora. Tota Barcelona, des del punt de vista urbanístic, depèn d'aquesta canalització. I des del punt de vista econòmic, doncs, evidentment no s'entén la història de Barcelona sense la producció que aquest rec ha comportat per la ciutat. El rec, diguem-ne, que entra en desgràcia. Un és el problema de la contaminació, no? I sobretot l'any 1914, que hi ha una passa de pesta originada per unes filtracions precisament en el rec Comtal, i això fa doncs que perdi tota credibilitat per part dels usuaris.